Pots fer la meditació asseguda o assegut en una postura còmoda o estirat en Shavasana. Tanca els ulls i centra't en la teva respiració. Deixa que flueixi de forma natural. Inhala i exhala a través del nas. Sent com pesen les teves parpelles relaxades. Afluixa la mandíbula i la musculatura de la cara. Dibuixa un suau somriure. Reconeix la silueta del teu cos i visualitza un canal de llum blanca que et travessa pel centre en vertical, des de la base del perineu fins a la coroneta. Observa una llum vermella a la base de la teva columna. És Muladhara, el primer chakra, el chakra arrel. D'ella emana una llum potent que genera escalfor, una escalfor agradable que t'aporta estabilitat, seguretat, confiança. Sent des d'aquest punt com la natura et sustenta, com la natura proveeix, com la natura et manté. Visualitza com una mica més amunt, a la zona del sacre, a la zona del baix ventre, els genitals i la bufeta, apareix una llum ataronjada. És Svadhisthana, el chakra de la creativitat. Emana en ell una llum potent que genera escalfor, una escalfor agradable que t'aporta fluïdesa, plaer i sensibilitat.
Sent des d'aquesta llum com existeix en tu la versatilitat, la capacitat d'adaptació al canvi, la llibertat i el poder de creació. Observa com creix una llum groga a la zona del plexe solar, just a sota les costelles. Aquí es troba Manipura, el xacra del centre. D'ell sorgeix una llum potent que genera escalfor, una escalfor agradable que t'aporta energia, autoestima, força. I sent com en el teu estómac s'encén la flama del teu foc intern i t'empodera. Puja al centre del teu pit, on es troba la teva essència, i visualitza-hi una llum verda. És Anahata, el xacra del cor. És el xacra que vincula els 3 xacres anteriors de la matèria amb els 3 xacres següents, els espirituals. Del centre del teu pit s'origina una llum verda, una llum potent que genera escalfor, una escalfor agradable que t'aporta amor, honestedat, innocència. Observa els sentiments de compassió, d'expansió, de connexió que creixen en tu des d'aquest xacra i deixa que creixi en tu la necessitat de compartir-los.
Porta la consciència a la teva gola i visualitza una llum blava. Aquesta llum representa Vishuddha, el xacra del coll. D'ell sorgeix una llum potent que genera escalfor, una escalfor agradable que t'aporta veritat, que enforteix la teva comunicació i capacitat d'expressar-te amb claredat. Connecta amb el xacra del tercer ull, al centre del teu front, a l'espai entre les celles. És Ajna Chakra. Visualitza-hi una llum de color indi. És una llum potent que genera escalfor, una escalfor agradable que t'aporta concentració, coneixement i claredat. Sent com des d'aquest punt la teva intuïció augmenta. Emergeix en tu el poder de la clarividència i pots connectar amb facilitat amb la teva pròpia consciència i la consciència col·lectiva o universal. Ens apropem al darrer chakra. Centra't en la teva coroneta i observa-hi una llum lila amb reflexos blancs. És Sahasrara Chakra. Deixa que la seva llum s'expandeixi. Concentra't en aquesta llum i sent aquesta llum potent que genera escalfor, una escalfor agradable que t'aporta consciència pura, il·luminació, connexió amb el teu ser espiritual, diví i, en definitiva, connexió amb el cosmos i l'univers. Deixa que la bellesa del món t'embolcalli. Deixa que l'energia et guiï.
Visualitza la teva silueta de nou, amb el canal centrat il·luminant-se, i observa i sent un a un la vibració de tots els xacres. Muladhara, base de la columna, arrel. Svadhisthana, baix ventre, creació. Manipura, plexe solar, poder. Anahata, cor, amor. Vishuddha, gola, veritat. Ajna, tercer ull, intuïció. Sahasrara, coroneta, consciència.
fent una inhalació profunda. Connecta amb la respiració, amb el moviment subtil que l'acompanya. Connecta amb les sensacions del teu cos. Amb calma i sense pressa. Ves recuperant la mobilitat dels dits dels peus, dels dits de les mans. I al teu ritme vas tornant. Namasté i moltes gràcies.